Les novetats en el cicle de batxillerat, però també la salut mental de la joventut i la seva relació amb la tecnologia, centraran el desenrotllament de l'edició número 22 de la Jornada d'Orientació Acadèmica que va acollir la Universitat Politècnica de València el passat 23 de novembre. Mira, sempre vinc a les jornades de la UPV, em pareixen molt interessants, és de veure que hi ha anys que hi ha novetats, que hi ha que saber i estar al dia, hi ha tres anys que no són tan novetats, però estàs en l'entorn de la comunitat educativa dels orientadors, que sempre està bé no perdre i ser fil. Les vora 600 persones assistents, relacionades amb tasques d'orientació per a l'alumnat de secundària, prengueren nota de les novetats en el batxillerat que han començat a implantar-se en primer. Qualsevol canvi suposa incertesa, suposa algun tipus d'angoixa per al professorat, però que transmetre tranquil·litat, que les coses no es canvien en 4 dies, el que es tracta és anar canviant la manera d'enfocar l'ensenyament per a millorar la formació del nostre alumnat, que és la nostra obligació. Igualment, les proves d'accés a la universitat, conegudes com PAU, i els canvis que hi assumiran a partir de 2024, despertaren un gran interès. Per exemple, desapareix cultura audiovisual, perquè ara passa a estar en primer curs de batxillerat. No està l'assignatura com a tal, anomenada Fonaments de l'Art, però hi ha una altra que es diu Fonaments Artístics. Hi ha alguna assignatura que desapareix, l'economia tampoc no té exactament el mateix nom, però hi ha una assignatura d'economia. En un altre ordre, es van abordar dos aspectes de gran rellevància en l'alumnat: la salut mental i la prevenció del suïcidi, i la relació amb la tecnologia. El primer pas que hay que dar para prevenir el suicidio es visibilizarlo, es hablar de él, porque si no existe, no se puede prevenir. Entonces, hablar de lo que es y de lo que no es el suicidio. Una trobada per a la informació, l'anàlisi i la posada en comú en favor de l'alumnat.